Aquests reductors de velocitat, instal·lats al túnel de la Rovira, estan fets de ferro i s'enganxen amb ciment a l'asfalt, impossibilitant així el robatori. Aquestes tapes de claveguera porten un sensor que en obrir-se avisa una central per controlar-ne l'obertura. Són algunes de les moltes propostes innovadores en matèria de ciutat intel·ligent que es mostren a la Smart City Expo. Innovacions en l'àmbit de la mobilitat, l'eficiència energètica i les noves tecnologies, liderades per aquests aparells tan comuns. Si tu tens una app al mòbil que et diu on pots aparcar, no gastaràs un 40% del teu temps buscar un lloc on aparcar, no? I llavors, d'aquesta manera reduiràs emissions. Si tu tens un mòbil i pots, amb aquest mòbil, pagar el tiquet de metro i també agafar el bicing, et mouràs sense necessitat de cotxes. En aquest sentit, el mòbil sí que el veig com una eina brutal. L'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, ha inaugurat aquesta 5a edició de l'Smart City Expo i ha volgut recalcar que és important que les noves tecnologies ajudin realment als ciutadans. Hem de fer que aquestes noves tecnologies efectivament estiguin al servei de les prioritats de les ciutats, no? I per tant, Smart City és un concepte que ha de tenir contingut en el marc d'una estratègia on de forma democràtica, entre tots, hem d'establir quines han de ser les prioritats, no? Al servei del qual s'han de ficar aquestes tecnologies. La Smart City Expo reuneix enguany 70 empreses de nova creació i hi són presents més de 500 ciutats de tot el món que mostren com volen ser en un futur i què estan fent per arribar-hi.